L'Ajuntament de Puigcerdà està decidit a actuar d'una vegada per totes en el camí perimetral de l'Estany. El vial és molt utilitzat com a zona de passeig, però les seves característiques fan que quan plou o neva a l'hivern es converteixi en un pas gairebé impracticable per culpa del fang i l'aigua que s'hi acumulen. És per això que en el pressupost del 2014 s'ha inclòs una partida per començar a arranjar-lo. De fet, gairebé tot el que es destinarà al pla de millora de la qualitat urbana de l'any que ve serà per aquesta obra. Aquí el pla de millora contempla una partida de 75.000 euros. Aquí només s'hi hauria de descomptar, com deia, la petita vorera que es fa a la plaça Barcelona i el petit tram de sèquia que s'arregla de Cal Sangrar, i pràcticament tota la resta, que és la majoria, va dedicat a arranjament del camí perimetral de l'Estany per ja fer una fase important. I l'altra cosa és que hem demanat una subvenció al Departament de Territori i Sostenibilitat perquè ens ajudi també a finançar aquesta iniciativa. Com que es tracta d'un tram força llarg, l'Ajuntament té previst completar la millora en diferents fases. Aquesta és, de fet, una reivindicació que ve de llarg i ja fa molts anys que es planteja la necessitat de millorar aquesta important zona de passeig.